va signar un conveni entre la Diputació i l'Ajuntament on la Diputació cedia el camí La Plana a canvi d'uns terrenys al carrer Prim per executar l'aparcament Prim que hi ha en aquest moment allí construït just el que hi ha de Pais de l'EAC. Efectivament, nosaltres tenim la propietat i la disposició per a fer qualsevol obra i ahir ja s'ha fet obres anys anteriors i efectivament pareix ser que se'ls va oblidar enregistrar. Però això no vol dir que nosaltres no siguem ni els propietaris i que, a més, tinguem la disponibilitat absoluta per executar qualsevol obra com l'obra que ara anem a executar. La propietat en el registre no la vam fer en el seu moment. Estem parlant de l'any 95. S'aprovó por pleno en el Ayuntamiento, s'aprovó por pleno en la Diputación, se hizo toda la tramitación administrativa necesaria para que el Camino de la Plana fuera del Ayuntamiento y los terrenos de Prim fueran de la Diputación, pero parece ser que la terminación final de registrarlo no le hicieron.